l'abandona la Mare de Déu de Meritxell, i en aquest santuari que el Papa Francesc va declarar basílica fa 2 anys. Gràcies per la vostra presència i el recolzament que ens doneu. Sigueu benvinguts, molt il·lustre senyor síndic, molt il·lustre senyor cap de govern, honorable senyor cònsol de Camillo, molt il·lustres representants dels coprínceps, molt il·lustres autoritats, ambaixadors, representant del senyor Nunci Andorra, germanes i germans i tots els qui us uniu a la nostra festa i els qui la seguiu per ràdio i per televisió. La Mare de Déu de Meritxell, la nostra mare i patrona, ens atreu i convoca al seu santuari. Després del dissortat incendi de 1972, l'arquitecte Ricard Bofill el va construir de forma simbòlica i innovadora a petició del Consell General i de les autoritats del país. I avui mateix fa just 40 anys que el va consagrar el meu predecessor, l'estimat arcabisbe i copríncep, el senyor Joan Martí Alanis, en presència de l'esposa del copríncep Francesc, madame Giscard d'Estaing, que regalà un calçador en aquella benentesa que avui farem servir a la missa, i de les autoritats i d'una multitud d'andorrans devots. El santuari renaixia de les cendres i sabia renovar-se creativament envers el futur. Avui, per commemorar-ho, els andorrans li oferim un nou cambril a la Mare de Déu per acollir i donar relleu lluminós a la nova imatge de la mare i patrona dels andorrans, reproducció exacta de la vella imatge forjada al segle XII, reina i senyora, mare del Crist, coronada i amb les clocs de pagesa, que ens mira amb ulls grans, bondadosos, penetrants, i ens ofereix la seva mà dreta, desproporcionadament gran, perquè vol estar sempre allargada per a tots els andorrans. Ens sentim molt feliços d'aquests esdeveniments d'avui. En l'any jubilar de la Misericòrdia, pugem a celebrar la nostra festa nacional a casa de la mare i patrona, perquè la llum ferma i penetrant del sol del migdia, que és el Crist i que la Mare del Cel reflecteix, ens il·lumini el camí del perdó, del servei i de la reconciliació, i perquè ens sigui porta vers la fe enrobustida i la caritat ardent envers tothom. A Meritxell, de nou aprenem de la nostra reina i mare de misericòrdia a ser humils i acollidors, a cercar la unió entre els andorrans, a ser nens d'acord i amadors de la justícia, i a donar-nos a tots els que ens necessiten, especialment els més necessitats. Maria ens anima a ser misericordiosos com el Pare Celestial és misericordiós. Necessitem i volem abraçar-nos de nou com a germans, superar divergències que puguin sorgir entre nosaltres i aprendre a construir el futur amb unitat i fortalesa. El poble andorrà, sota la protecció de la Mare de Déu de Meritxell, anirà endavant i trobarem la manera de superar les dificultats i de fer gran i just el nostre estimat país. Muchas gracias, señor arzobispo, por Gálaga, por bendecirnos hoy la reproducción fidedigna de la Sagrada Imagen de la Virgen Nuestra Señora, imagen románica, y por bendecir este camarín que Andorra dedica a la Reina del Cielo. Vos, que sois próximo colaborador del Santo Padre Francisco, hacedle llegar nuestros sentimientos de comunión filial y de compromiso obediente a su programa de fidelidad a la alegría del Evangelio.